Bon dia a totes i a tots. Bon dia, per dir alguna cosa. I vaig a per davant la meva solidaritat amb tota la gent que ho està passant mal, de veres, una puta. Així que Carquixent hem tingut la sort esta vegada de que no ens ha tocat greument. Sí, en l'horta, les collites, gran part d'elles s'han fet malbé, però bé, en general el poble podem tocar fusta, que diguem habitualment. Bé, davant del que ha passat voldria fer una xicotuda reflexió, perquè estic fotut i quan estic fotut necessito dir-ho, necessito parlar-ho, necessito treure-ho fora. I estic fotut perquè tinc la sensació de que gran part del que ha passat se podia haver evitat. I és que sempre estem igual. Sempre, cada inundació passa exactament el mateix. A xicotiva escala, en el que són els pobles, els ajuntaments se mobilitzen, la policia es mobilitza. Bé és cert que moltes vegades a posteriori, no a priori, perquè una carretera es talla abans, no després, perquè després ja es veu que no es pot passar, no fa falta tallar-la. Vale? Però bé, encara, l'Ajuntament té les limitacions que té i fa el que pot i el que creu. Però si alcem la vista un poc més amunt, si fem un zoom i anem cap a dalt, a vol de dron o a vol d'avió, és fàcil preveure, molt fàcil, preveure que si ahir en la plana de Requena-Utiel va ploure el que va ploure i va fer la destrossa que va fer, que tota eixa olla anava a baixar pel Magre, estava claríssim. I estava claríssim que eixa Magre anava a afectar, per supostíssim, a l'Alcúdia, al Gemesí o a l'Horta Sud de València. I el desastre ha sigut impressionant, sobretot l'Horta Sud. L'Horta Sud no hi ha per on agarrar-ho. El desastre ha sigut brutal i era en gran part remediable. I per què dic remediable? Perquè, evidentment, havien hagut més de 24 hores per haver avisat a la població, per haver llevat cotxes, per haver tancat empreses, fàbriques, comerços, per haver pres les precaucions que havia que prendre. I no s'han pres. Algú s'ha de ficar front al mapa, anar del puto mapa, el mapa, i mirar-lo des de dalt i veure què va passar i previndre que l'aigua que plou allà dalt va a baixar i va a arribar. I si damunt confluïx en què ve el riu Xúquer carregat per l'Albaida, per el Barxeta, etc., doncs clar, aquesta aigua no va a desaiguar. Insistix, se pot previndre. I no és una qüestió de prendre partit polític. Així jo crec que tanta responsabilitat té el govern central com el govern autonòmic. Segurament cada un des de les seues pròpies competències tenen les seues responsabilitats, però la sensació que tenim així en la Ribera és que estem sempre venuts en aquestes situacions. Sempre. Ens entenem quan l'àvia ens arriba. Vinga, bon dia, per dir alguna cosa, a totes i a tots.